Molt bon dia i moltes gràcies per acceptar la nostra invitació a aquesta segona sessió dels Matins OAB Campus amb Partners, aquest cop de manera virtual. Som a Casa Convalescència, al peu de la UAB a la ciutat de Barcelona i un espai que molts de vosaltres coneixeu perquè ha estat seu de molts dels vostres actes. Avui, però, volem que veieu la casa i la resta de seus universitàries d'una manera diferent. Davant la situació actual, molts de vosaltres us esteu plantejant aplaçar, fer de forma virtual o fins i tot cancel·lar el vostre congrés. Durant molts anys hem estat al vostre costat intentant donar-vos el millor servei i aquest cop no podia ser d'una altra manera. És per això que durant la jornada d'avui pretenem mostrar-vos com utilitzar les nostres seus, les seus de la UAB, per organitzar congressos híbrids i online sense perdre el valor afegit que suposa. La nostra aposta per les trobades presencials i o híbrides és clara. Sabem que cap xarxa pot aportar ni substituir el valor, el nom que dona una seu de la UAB. Tots sabeu que la UAB va ser campus d'excel·lència, reconegut com a campus d'excel·lència l'any 2009. En els darrers anys els congressos sostenibles, socialment responsables, estaven agafant molta empenta, però arrel d'aquesta crisi sanitària s'han disparat l'interès per organitzar-ne, però la UAB un cop més es va adelantar i ja fa 18 anys que va fer un pla de campus sostenible. Aquest pla de campus saludable i campus sostenible inclou més de 70 accions dirigides a això, a fer un campus més sostenible i més respectuós amb el medi ambient. Però és que, a més, el 2010, l'Autònoma ja va desenvolupar una estratègia integral de responsabilitat social universitària. La sessió d'avui volem que sigui un petit viatge virtual per tots els racons del campus per demostrar-vos que combinar presencialitat i virtualitat és possible. Com veieu, estem utilitzant Casa Convalescència com un plató. Des d'aquí anirem donant veu als diferents responsables de les seus UAB Campus, que avui intervindran des de casa seva, però que podrien intervenir des de qualsevol espai del campus. Ells ens explicaran com podem ajudar, com podem col·laborar amb vosaltres perquè els vostres congressos siguin un èxit. Parlarem també amb les meves companyes de l'oficina de congressos. Elles ens explicaran algunes novetats, algunes de les que n'estem molt contentes pel que fa als serveis que ofereix la UAB i d'altres pel que fa als nostres proveïdors externs que creiem que us poden interessar quan organitzeu la vostra propera trobada. Després escoltarem i donarem les gràcies al professor David Owen, que avui ens ha volgut acompanyar. Ell és usuari dels espais de la UAB, però a més està immers actualment en l'organització del seu proper congrés. Finalment, Reunions i Ciència, el grup RIC, ens explicarà quines són les prestacions d'aquest entorn virtual amb el que ens trobem avui, tot i que algunes les anireu veient al llarg de la jornada. Dir-vos que teniu habilitat la zona de xat, des d'allà podeu enviar-nos les preguntes que vosaltres vulgueu fer-nos i al final de la jornada intentarem donar resposta. Doncs, si us sembla, comencem aquest petit viatge i m'agradaria presentar-vos el meu company Ricard Panero. Ell és l'administrador de Casa Convalescència. Bon dia, Ricard. Molt bon dia, Maria. Com estàs? Mira, ens podries explicar, o ens agradaria molt que ens expliquessis com poden ser aquests futurs congressos online, híbrids i presencials, òbviament, aquí a Casa Convalescència. Molt bé, d'acord, gràcies. Bé, primer de tot, dir que avui estem molt contents de poder saludar tota la comunitat universitària i, de pas, també poder presentar noves prestacions de la seu Casa Convalescència. També dir i explicar que, malgrat que jo us parlaré de Casa Convalescència, jo avui no hi soc allà físicament, i és la Maria. I això que sembla un pèl estrany, doncs ens va molt bé, perquè, de fet, us volem parlar precisament d'això, de la interacció entre persones, però interacció de múltiples formes i de com podem combinar diferents modalitats per obtenir així un millor resultat comunicatiu. Totes i tots hem viscut experiències, sentiments i pensaments molt similars durant aquest confinament i ara més que mai tots hem sigut conscients de la importància que suposa el tenir els altres a prop nostre i de com és vital per nosaltres la interacció cara a cara. Els humans estem dissenyats per això i si aquesta interacció ens falta, no podem desplegar ni construir les nostres relacions, ni les personals, ni les socials, ni les professionals, de la mateixa forma. També hem de reconèixer, per una altra banda, que si hem pogut resistir temporalment aquest distanciament ha estat gràcies a la possibilitat de veure la imatge de l'altre com si el tinguéssim realment a prop. I tot això, com us deia, ens ha fet pensar. Ara que es parla molt de la nova normalitat,
A mi m'agrada més parlar de la bona normalitat, de la normalitat que volem i que és aquella que prioritza les coses importants. I és justament això el que a Casa Convalescència ens ha donat empenta per treballar en poder tornar a oferir els nostres serveis. Però, si pot ser, un pèl millorats. Millorar per tornar a cuidar, ara més que mai, els nostres usuaris i els nostres clients. Veureu, a Casa Convalescència el terme cuidar està imprès en el seu ADN, per la seva història, pel propi edifici. I aquest és un verb que tot el nostre equip vol desenvolupar i vol desenvolupar molt. Actualment estem organitzant un protocol sanitari i tot un seguit de facilitats als organitzadors i organitzadores de tot tipus de reunions, congressos i trobades i que, no sé, van des de poder oferir accessoris higiènics de suport als assistents en cas d'oblit, en cas de necessitat, disposar d'una guia de bones pràctiques en aspectes tan importants per un congrés com són la neteja, especialment el càtering o fins i tot una correcta ventilació dels sistemes de climatització. També estem planificant una senyalització que sigui clara i entenedora. És molt important també tenir una gestió dels residus que estigui subjecta, ara més que mai, a protocols molt concrets. I bé, a banda de totes aquestes mesures de les que ja us han parlat, sobretot continuar pensant en qualsevol altra mesura que pugui aportar un valor afegit als nostres clients. Com us explicava, Casa Convalescència és un edifici molt lligat a la salut i al coneixement, que ja va ser dissenyat per Domènech i Montaner a principis del segle passat pensant en tots els detalls de la seva funció, com llavors en aquell moment eren les parets de rajola, els mosaics, però no tan sols per criteris estètics, sinó també de salubritat, ja que facilitaven la neteja i la desinfecció, o també el disseny que va fer dels seus espais amb grans finestres i que permetien una bona il·luminació i una correcta ventilació de forma natural. Doncs bé, ara, amb aquest mateix esperit de salut i coneixement, al segle XXI, volem oferir aquest espai emblemàtic per a la realització dels vostres congressos, sense haver de renunciar a fer-ho de forma presencial, però amb seguretat i amb tranquil·litat. De tota manera, també podreu fer-ho, si voleu, combinant aquesta presència física amb les enormes possibilitats que ens atorga un sistema tecnològic que us permetrà ampliar sense límit de persones el vostre congrés i projectar-lo cap a l'exterior, fent possible d'aquesta manera una interacció entre ponents i públic que estiguin a la sala, però també amb la resta d'assistents que hagin escollit l'opció d'estar presents, però des de casa seva. En aquest sentit, i gràcies a aquesta tecnologia que us estem parlant, Casa Convalescència podrà oferir 3 possibilitats. Primer, ser una seu tradicional per un congrés presencial. Segon, ser un magnífic escenari per fer congressos bimodals, híbrids, que acullin els seus participants dins de l'edifici modernista, però que al mateix temps puguin integrar també assistents o conferenciants que es troben molt lluny d'aquí de Barcelona, però que participen en temps real i d'una forma equivalent a les persones que hagin optat per l'opció presencial. I en tercera i última instància, i segons les circumstàncies que es puguin derivar de la situació sanitària, amb aquesta mateixa tecnologia, Casa Convalescència esdevindrà un plató perfecte per a l'organització de congressos totalment virtuals, on totes les prestacions i els serveis tècnics que es necessiten per això es concentren en un únic lloc, aquí, i des d'on podreu dissenyar i projectar la imatge del vostre congrés cap al públic que preferiu. Bàsicament és això. Ara els meus companys us aniran extenent aquesta informació, però esperem que trobeu interessants totes aquestes opcions i, sobretot, el que més desitgem és tornar a trobar-nos amb vosaltres molt aviat. En qualsevol d'aquests formats, en tots 3, jo estic convençut que aconseguireu l'èxit que consisteix en no perdre la qualitat de la interacció, la que ens permet comunicar-nos, reunir-nos, treballar, però sobretot sentir. Així que, si utilitzeu xarxes socials, feu servir, sisplau, #JoEmQuedo a UAB Campus, #JoEmReuneixo a UAB Campus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ricard, per ensenyar-nos Casa Convalescència amb uns altres ulls. La UAB té multitud d'espais que amb aquests nous formats de congressos ens permetran descobrir espais i racons que mai haguéssim imaginat. A partir d'ara podrem sortir dels auditoris, de les aules i arrencar un congrés o una jornada des d'un laboratori, un centre de recerca a l'aire lliure o fins i tot des d'una escala, com avui. Jordi, explica'ns, sisplau, descobreix-nos aquest nou campus. Hola, Maria. Bon dia a tothom. Gràcies per la teva presentació.
Bé, des de la unitat de promoció de campus de l'àrea de serveis logístics gestionem les sol·licituds de lloguers d'espais de qualsevol espai del campus de la UAB. Si exceptuem la vila, els espais del servei d'activitat física, l'hotel i, lògicament, la casa de convalescència. Jo voldria aprofitar aquesta oportunitat per destacar dos aspectes concrets del nostre campus i dels serveis que oferim. En primer lloc, el nostre campus, amb una extensió de 230 hectàrees i amb 150.000 metres quadrats construïts, disposa d'una diversitat d'espais interiors i a l'aire lliure impressionant si el comparem amb qualsevol altre campus a Catalunya. Aules de tot tipus i mides, sales de reunions, auditoris, cinemes, teatre, Torre Vilapuig, sets televisius, laboratoris, amplis halls. El nostre campus és molt singular i diferent a qualsevol altre. Qualsevol espai de la UAB, com deia la Maria, pot servir, doncs, com a plató des d'on connectar amb els diferents ponents. En segon lloc, jo voldria destacar els serveis complementaris que tenim, que són molt destacables. Em refereixo al transport, la vigilància, la seguretat, el servei assistencial de salut, pàrquings, restaurants, zones ajardinades. Això ens fa molt atractius i, sobretot, molt competitius perquè en una mateixa seu tenim pràcticament tot o qualsevol dels serveis. Alhora, també és important que recordeu que us podem ajudar a garantir tots aquells aspectes logístics que necessiteu a nivell de neteja, aspectes informàtics, de restauració, de personal de suport, inclòs activitats culturals de tipus complementari. Tots aquests aspectes logístics us els podem arribar a personalitzar. Voldria fer palès que el nou escenari de futur que s'intueix, post-Covid-19, pot ser una combinació de docència presencial i virtual. I això apuntaria a un possible esponjament del campus que pogués fer més viable encara a nivell de disponibilitat d'espais la celebració de qualsevol tipus de congrés o reunió. Finalment, i per acabar, destacaria que el fet de formar part de l'UAB ens dona una garantia de qualitat en molts aspectes relacionats amb els congressos del futur. Vull posar dos exemples. Abans d'aquesta reunió he estat reunit amb l'àrea de prevenció i assistència que està preparant ja, des d'ara hi ha 3 tècnics preparant tots els plans que ens garantiran l'acompliment de les mesures preventives de futur. I el fet, com ja ha citat la Maria en la seva introducció, el fet de ser un campus saludable i sostenible, que fa que exemples com els estàndards de neteja i estalvi energètic estiguin en primera línia. Així doncs, us esperem al campus de l'UAB que està al vostre servei. Gràcies per tot. Moltes gràcies, Jordi. Tot i la irrupció dels congressos online, sabem que aposteu i apostareu pels congressos presencials o híbrids. L'avantatge de quedar-nos al campus permet als nostres clients, als nostres usuaris o participants en aquests congressos que puguin disfrutar de les avantatges que la universitat ofereix a la seva comunitat. La Vila Universitària n'és un. Mariluz, explica'ns quins són els serveis més apreciats de la vila i com us aneu adaptant a les contínues novetats. Hola Maria. Hola Maria i benvinguts a tots aquests matins en un format virtual que ja no se'ns fa tan estrany després de l'experiència adquirida durant aquesta etapa sobrevinguda. Tot i això, jo estic avui aquí per parlar-vos d'un món més material, com és el de l'allotjament, i en el cas de Vila Universitària, el de l'allotjament al campus de la UAB per als vostres congressos i esdeveniments en un format híbrid o presencial. El complex residencial del campus, Vila Universitària, gestiona més de 2.000 places residencials, distribuïdes en 800 apartaments en els quals hi podem allotjar d'unes 5 persones. Pel que fa a estades per congressos i esdeveniments, durant els mesos de curs acadèmic oferim principalment apartaments tipus estudi per a 1 o 2 persones i en general als mesos de juliol i agost podem ampliar l'oferta d'apartaments de fins a 5 places. Tots aquests apartaments disposen de connexió a internet per wifi i per cable, estan equipats per entrar-hi a viure i s'ofereix el servei de neteja. Com podeu anar veient al vídeo, el complex residencial està envoltat de natura i, a més de sales comunes, d'oci i d'estudi, es pot gaudir d'instal·lacions lúdiques i esportives com la piscina i els camps de vòlei platja, de street bàsquet i de futbol. Als baixos
dels edificis, anireu veient també que hi podem trobar locals comercials orientats a satisfer les necessitats dels residents. Així podem trobar 2 restaurants, un supermercat, una bugaderia, tot en l'entorn i amb l'ambient que hi veieu reflectit a les imatges. El personal de recepció de Vila Universitària està a disposició dels residents i, com a la resta del campus, oferim també un servei de seguretat que dona atenció presencial 24 hores. No només en qüestions de seguretat, sinó també en aquelles qüestions de tipus assistencial que siguin necessàries. Recordeu que des de Vila Universitària s'arriba a les facultats en una passejada o amb l'autobús del campus, i a Barcelona també en autobús, o en la línia de ferrocarrils, a la que s'hi accedeix des de la parada de Bellaterra, que està a 10 minutets a peu. Així doncs, a més d'oferir comoditat, evitant desplaçaments d'entrada i sortida del campus cada jornada, disposem d'unes connexions prou eficients amb la ciutat de Barcelona. Dit tot això, espero que considereu comptar amb l'allotjament al campus per la realització d'un esdeveniment. Espero que compteu que pot ser un element de valor diferencial que reforci conceptualment el que suposa viure immers en un ambient universitari de docència i de recerca, sense perdre la força de la proximitat a Barcelona. Així doncs, si opteu per quedar-vos a UAB Campus, a la Vila estarem encantats de donar-vos servei. Moltes gràcies, Mariluz. Possiblement el SAF és un dels serveis més coneguts de la UAB, però estic convençuda que avui l'Agustí Serra ens explicarà algun servei i ús de les instal·lacions que de ben segur us sorprendran alguns de vosaltres. Hola, bon dia, Agustí. Hola, què tal, Maria? Molt bon dia. Fer arribar també una salutació ben cordial i esportiva a totes les persones que esteu seguint aquest webinar. Dit això, ara que la salut és més important que mai, a la UAB ens ho prenem molt en sèrio i volem que tots els clients de UAB Campus tingueu al vostre abast els recursos, les activitats i tota la informació per gaudir de les vostres jornades professionals i de lleure, millorant la salut, la forma física, mentre els vostres participants aprenen i gaudeixen de la UAB. Sobretot, sense perdre en aquests moments que és tan exigent els aspectes d'higiene i de seguretat. Des del Servei d'Activitat Física us podem ajudar en diferents aspectes. D'entrada, disposem d'espais de grans format, com ara el poliesportiu, on es poden fer adaptacions per grans esdeveniments i presentacions. També podeu, òbviament, gaudir dels espais esportius, com ara les pistes de pàdel, la sala de fitness i la zona de wellness, amb les seves saunes i banyeres d'hidromassatge. Així mateix, també som capaços de poder-vos dissenyar productes ad hoc, serveis ad hoc, que us permetran fer de les vostres estades i de les vostres activitats una proposta amb les pauses actives molt més distesa i efectiva, al mateix temps que us permetem socialitzar més i millor els participants. També posem a la vostra disposició, des del nostre hashtag SAF des de casa, un gran reguitzell de serveis i d'activitats i de consells d'activitat física i esport que es poden fer des dels diferents punts, en les mateixes habitacions de l'hotel o a qualsevol altre moment en què es pugui tenir aquest espai de lleure. Volem destacar també la responsabilitat social universitària. És un valor diferencial que, pel que fa referència al Servei d'Activitat Física, tenim acreditacions i relacions amb xarxes internacionals com l'Active Campus Europe, European Network Activity Services i la mateixa FISU Healthy Campus, en diferents col·laboracions que acrediten el prestigi internacional i d'excel·lència del campus de la UAB. També és cert que les instal·lacions nostres es regeixen per uns criteris, en aquest cas de sostenibilitat, i podem presumir que el 75% de l'energia que utilitzem en el funcionament de les instal·lacions és d'origen renovable. I això ve acreditat amb un certificat de l'agència Biosphere. Doncs això, us esperem a la UAB amb ganes de fer de les vostres estades una experiència profitosa, divertida, excitant i, sobretot, activa i saludable. Gràcies. Moltes gràcies, Agustí, i molt d'esport. Acabem la passejada per les seus del campus, però no pels serveis que la UAB té per l'organització de congressos.
Segur que molts de vosaltres coneixeu les meves companyes, l'Alexandra i la Meritxell, de l'Oficina de Congressos i Esdeveniments OAB Campus. Alexandra, Txell, ens expliqueu com podem ajudar-los a organitzar els seus congressos? Bon dia, moltes gràcies a tots per ser aquí amb nosaltres. L'Oficina de Congressos i Esdeveniments és un servei gratuït que la UAB ofereix des de ja fa més de 25 anys. Molts de vosaltres ja ens coneixeu i alguns heu utilitzat el nostre servei i volem continuar sent això, un punt de referència en el moment en què sobre la taula o se us encarregui un nou projecte de congrés, de trobada científica o de qualsevol altre tipus d'esdeveniment. Seguint amb el que us han anat comentant els meus companys, volem recordar-vos que la nostra unitat us ofereix un servei d'assessorament de manera global, agrupant tota l'oferta de UAB Campus i actuant de finestreta única perquè sigui molt més fàcil per vosaltres la gestió i el contacte. Estudiem cada un dels projectes que arriba a la nostra oficina intentant donar-li l'opció del campus que més s'adequa a ell. A tot aquest conjunt d'espais heu d'afegir, evidentment, les sales i les habitacions de l'Hotel Campus que podeu reservar a través nostre. I us deixo amb la Txell, la meva companya, perquè crec que té alguna novetat que explicar-vos. Sí, bon dia, Alexandra, bon dia, companys, i gràcies a tots els que avui ens heu volgut acompanyar. Des de Congressos i Esdeveniments, de fet, avui ens fa molta il·lusió apropar-vos una novetat, perquè amb aquesta voluntat que tenim nosaltres una mica d'intentar englobar tots els serveis de UAB Campus i per donar-vos les eines necessàries per organitzar el vostre esdeveniment, ja fa uns mesos hem estat creant en col·laboració amb el Vicerrectorat de Comunicació un espai a dins del web de la UAB. És un espai que engloba tota l'oferta de la universitat per congressos i per trobades científiques. Si em permeteu, us el compartiré, perquè amb aquesta eina que tenim avui ens permet que us ho puc ensenyar en aquest moment. Aviam si funciona. Espero que ho veieu bé. Aquest és el nou espai web que ja ha penjat, que de fet acaba de sortir del forn pràcticament, perquè ahir estàvem acabant d'ultimar els detalls de correcció de textos i està penjat, com veieu, a Viure al Campus, serveis, i trobareu aquest servei per trobades i congressos a la UAB, en el qual ja està dividit per apartats que hem cregut que són interessants. Per exemple, si cliquem aquí, veiem els espais que ens han anat comentant els nostres companys, Casa Convalescència, els espais, les facultats i demés, ho anireu trobant tot aquí, servei d'activitat física. Si ens anem, per exemple, a les activitats i sostenibilitat, veureu que hi ha diferents propostes. Hi ha també tot el que és el pla de campus saludable i sostenible, Campus 6 de la UAB, que ja s'ha comentat pels meus companys. En aquest apartat de sostenibilitat dels actes hi veureu quins són els criteris que Medi Ambient de la UAB proposa per fer els vostres esdeveniments més sostenibles. Per tant, creiem que tot un plegat és un recull de serveis i d'eines que esperem que us siguin útils. Aquesta és una pàgina que estarà viva i anirem alimentant-la a mesura que anem trobant novetats i altres serveis. I a part d'això, també us volia dir que amb l'afany que sempre tenim per resoldre les vostres inquietuds i buscar solucions no només al campus, sinó també a fora, com avui, per exemple, us volem recordar que a UAB Campus hem estat membres des de l'inici de la creació dels seus Convention Bureau, tant de Turisme de Barcelona com Turisme de Catalunya. I ara més que mai estem al dia de les novetats que s'estan produint en el nostre sector, que és el sector del turisme de reunions i de congressos. Aquestes darreres setmanes hem assistit a nombroses xerrades per assabentar-nos què fan els nostres companys, dels protocols que finalment esperem que es publiquin a nivell global, com seran els nostres congressos i com ens afectarà a la celebració dels congressos. Estem també en contacte amb empreses externes, com deia la Maria, que ja estan adaptant el seu servei. Per exemple, hi ha solucions de fer traduccions en remot per esdeveniments online o híbrids. El nostre proveïdor habitual de transport ja ens ha enviat les certificacions sanitàries.
una empresa de guies està iniciant un projecte molt xulo de visites virtuals en el qual els assistents des de casa poden després seguir un quiz i això pot ser una bona proposta per al programa social, per fer una pausa entre sessions. I a poc volem estar al dia i preparar-nos per quan ja es puguin tornar a fer aquells congressos presencials que tant trobem a faltar. Sabem que tothom té ganes de trobar-se presencialment i que, tot i que en aquest interludi a vegades sembla una mica complicat, però bé, com deia el Ricard, volem veure-us aviat i volem que us animeu a no desestimar cap projecte dels que us arribin a sobre la taula. Congressos pel 2021, 22, 23, els que siguin. Contacteu amb nosaltres i us ajudarem. A nosaltres ens toca en cada moment trobar les eines i les solucions per fer possible els vostres congressos i fer-ho possible a la UAB. Alexandra, no sé si tens alguna cosa a afegir, però jo diria que és això. Exacte, Txell, que continuem tenint moltíssimes ganes de tornar-nos a trobar, que evidentment ara encara és una mica complicat, però que aquesta situació el que ens ha suposat és implementar d'una manera molt més real tota aquesta transformació tecnològica que ens ha arribat de cop i on tots estem immersos i això ho hem incorporat al nostre servei d'assessorament i volem, perquè el que creiem que és important és que el missatge és el mateix. Haurà canviat el canal, però som aquí per vosaltres i estem a la vostra disposició. Per això també m'agradaria avui agrair la presència d'en David Owen, professor de Filologia Anglesa de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma de Barcelona, Amb en David vam col·laborar ja el 2015 en l'organització del seu primer congrés, al campus, i ara estem immersos en acabar una mica d'ultimar els detalls del congrés que havíem d'acollir el passat des de març, finals de març del 2020, però que la situació va fer que en David hagués de decidir posposar a l'abril del 2021. Moltes gràcies, David, per ser amb nosaltres. Benvingut. Donar les gràcies a l'Alexandra per convidar-me aquí avui per parlar. Com havia comentat l'Alexandra ara, ens vam conèixer l'any 2015 arran d'un congrés petit però bastant complicat que havíem d'organitzar a la conferència i la veritat és que se m'escapava de les mans. No tenia ni idea de com organitzar-ho més enllà de la cosa estrictament acadèmica de les sessions i els participants. Concretament, em preocupava moltíssim temes d'allotjament, de catering, de bosses i materials, dels espais, del programa, la pàgina web, les inscripcions, temes de turisme i lleure i fins i tot el sopar final. I sobretot, i això sí que és un problema que tenim al PDI, que treballem a dins de les facultats i en projectes, hi havia el problema dels diners, de com gestionar els diners, com rebre els ingressos, com gestionar les despeses, com fer els pagaments, com emetre factures, estava absolutament perdut. Vaig anar a parlar amb el UAB Campus, i concretament amb l'Alexandra, i des de la primera trobada ens van posar vies de solucions esplèndides, fantàstiques. De fet, vaig sortir de la primera reunió absolutament relaxat. Era com una espècie de balneari, diguem-ne. I totes les preocupacions van començar a desaparèixer. La veritat és que un altre aspecte de la col·laboració amb UAB Campus que destacaria i crec que és molt important si ets PDI és que, evidentment, hi ha una sèrie de coses que potser des de UAB Campus no estan en condicions necessàriament en aquests moments de solucionar, però em van posar en contacte amb l'empresa Reunions i Ciències, que d'aquí un moment en sabré una mica més, i ells ens van ajudar molt amb el tema de la gestió dels diners, les factures, temes de transport, turisme, restaurants,
coses així. I un servei excel·lent amb una gent altament professional que forma un pack, diguem-ne, amb UAB Campus i és altament satisfactori la meva experiència amb aquesta gent. Aquest any, l'any 2020, havíem de fer un congrés molt més complex, molt més gran. Vaig anar a parlar un altre cop amb l'Alexandra i un altre cop vaig sortir relaxat, convençut de que la cosa aniria molt bé i, de fet, havíem posat les bases jo crec, per una conferència realment molt, molt bona. Havíem solucionat tota una sèrie de coses i a l'últim instant va arribar la gran crisi sanitària i hem hagut de posposar-ho durant un any. Però cap problema, estic convençut que ho farem i ho farem bé. Si ets PDI de la casa i has d'organitzar una conferència, un congrés, una trobada acadèmica d'un cert nivell, diguem-ne, per què fer-ho amb UAB Campus? Doncs jo destacaria 5 raons, que segurament no són ni molt menys la totalitat de les bones raons, però són les meves. La primera raó per mi és que per petit o per gran que sigui el congrés que necessites organitzar, t'ajudaran en absolutament tot. Jo estava una mica preocupat que el meu primer congrés era massa petit i em van assegurar des del primer moment que no era així. Estan aquí per ajudar-nos. Són de la casa, per tant, ens entenen perfectament. Per la seva proximitat, en tots els sentits. La proximitat física com de tracte. És un servei amable, és professional, és altament competent i la veritat és que em quedo molt, molt, molt tranquil, molt satisfet sapiguem que l'any que ve farem el nostre congrés amb el seu recolzament. Per tant, des del meu punt de vista, enormement recomanable. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, David. No, moltíssimes gràcies per les teves paraules, per acompanyar-nos avui i per seguir confiant en nosaltres. De veritat, t'ho agraïm de tot cor i crec que parlo en nom de tots els que componem UAB Campus. Molts de nosaltres hem treballat durant aquest període de confinament amb eines com el Team, el Zoom, el Hangout, el Skype, que ens han funcionat molt bé per aquestes petites trobades, petites reunions, però en el moment en què entrem en la complexitat d'un congrés, en el que requereix de la interacció entre els participants i els ponents, on hem de recollir l'opinió dels participants amb enquestes, on necessitem fer presentacions de pòsters, traduccions simultànies en diversos idiomes, la complexitat d'una secretaria tècnica amb inscripcions i registre. En aquest moment necessitem posar-nos en mans d'uns professionals que ens ajudi a garantir l'èxit de la trobada. Estem arribant gairebé al final de la jornada, però li volem demanar a Rafael Peris, de Reunions i Ciència, i el partner que ens ha permès avui fer aquesta jornada virtual, que ens expliqui com són els congressos online híbrids amb els que estan actualment treballant. Bon dia, Rafael. Hola, molt bon dia, Maria. Bon dia a la resta. Gràcies per deixar-nos entrar a Casa Convalescència i per deixar-nos entrar a casa de tots aquells que ens esteu veient des del vostre domicili o des del vostre lloc de treball. Com certament han dit tots els anteriors participants i com m'introduïa la Maria, ens trobem en un moment en què hem hagut de fer un canvi respecte a les activitats que duiem a terme formatives. És un canvi que nosaltres hem vist d'una manera paulatina, perquè us compartiré ara un document perquè el veieu, però nosaltres realment el que hem anat fent és ja treballar des de fa uns anys amb l'organització d'esdeveniments, ja no només presencials, que els presencials, com bé sabeu, els portem organitzant des del 1989 i ja des del 2014 o 2015 vam estar parlant amb diferents societats i diferents institucions i creant webinars i creant cursos online ja, basats en una part presencial i una part que fèiem a posteriori online, de manera que la part híbrida ja l'havíem començat a treballar feia temps.
Això ens ha permès crear una eina que ens donés solució en aquests moments per tots aquells esdeveniments que han de passar a ser virtuals o híbrids. Al final, l'important són les persones i compartir coneixement. I el que ens agrada a nosaltres com a empresa és connectar les persones, esperant que en un moment determinat tothom pugui tornar-se a trobar presencialment, però de moment fer-ho amb el motiu que puguem de manera virtual. Haureu vist amb aquesta presentació que hem estat fent fins ara que podem muntar absolutament des d'un webinar online des del domicili fins al que estem fent ara, des d'un plató televisiu muntat en aquest moment a Casa Convalescència, però que el podem muntar a qualsevol espai de la zona universitària, de la UAB. Què ens permeten aquests esdeveniments? Doncs ens permeten, més enllà de la necessitat que puguem tenir actualment sanitària, ens permeten que el nombre d'assistents previstos pel Congrés s'incrementi. No només amb els que vinguin presencialment, sinó també amb tots aquells que es puguin connectar de manera online. Donem la possibilitat també que persones que no poguessin desplaçar-se per qualsevol motiu, inclús per motius de responsabilitat a l'hora de la sostenibilitat, que s'hagin de desplaçar des de llocs llunyans, puguin venir també en un format online. I després hi ha una altra possibilitat que s'amplia per tots aquells organitzadors d'esdeveniments, que és que ara podem tenir ponents, siguin d'on siguin, i els podem tenir d'una forma online a la sala en la que estiguem. Si no estem en una sala i volem fer també diverses seus que siguin llocs on es pugui trobar la gent presencial, com podríem tenir, per exemple, gent al campus de l'UAB, gent a la Casa Convalescència, i podríem tenir una interlocució entre un punt i l'altre i fer una activitat multiseu. Però passem a veure les dues eines que bàsicament fem servir a l'hora d'organitzar esdeveniments online. Una seria la part bàsica d'aquesta activitat i que seria l'streaming, això que hem estat fent servir fins ara per fer aquest webinar, en el qual què és el que aportem? Això és que deia la Maria, que tenim el Zoom o tenim el Teams o tenim... Què és el que aportem nosaltres de diferent respecte a aquestes eines? Doncs nosaltres el que aportem és una activitat prèvia de coordinació i de verificació dels equipaments, contactem amb tots els ponents, fem una assistència tècnica amb la qual durant el directe hi ha una regidoria, hi ha una edició, tots aquests canvis de vídeos, presentacions, del pas d'una persona a l'altra, tot això hi ha un equip tècnic al darrere que s'està encarregant. Tot això es pot integrar en una web app, que ara en parlarem a continuació, i ho llancem per canal de YouTube. Aquest canal de YouTube que ens permet un accés de tothom d'una forma més fàcil i ens permet que això pugui quedar gravat i pugui quedar en el canal de YouTube que tingui cada un dels interessats, amb la qual cosa augmentaran les seves visites a posteriori. Què ens permet també? Doncs ens permet que la imatge del ponent i de les diapositives quedin integrades i quedin amb una imatge de l'esdeveniment en si. Més poder fer un debat en directe al final entre tots els assistents. Igualment, un xat com el que podeu estar fent servir vosaltres per emetre les preguntes que pugueu tenir sobre aquestes activitats que estem presentant. I, per altra banda, l'altre que fem servir és la web app. Aquesta web app és la que ens permet, a més de tot això que heu vist fins ara, ens permetria crear tota la informació de l'esdeveniment amb tipus web, però que es podria veure des d'un PC, des d'una tablet o des d'un dispositiu mòbil, amb l'agenda, si és multisala, veure les activitats de cada una de les sales, l'enviament i la recepció i poder veure les comunicacions orals, els pòsters, fer enquestes, votacions, gamificar, tal com veieu amb l'exemple que tenim aquí dalt o en els següents que us ensenyaré ara a continuació. És compatible amb el PC, amb el mòbil, amb les tauletes, com dèiem, i ens permet realitzar fins i tot enquestes o preguntes des del ponent cap a l'audiència, de manera que poden votar aquestes preguntes que el ponent està presentant.
L'accés el podem xifrar, de manera que pugui venir o pugui accedir només aquella gent, per exemple, que hagi pagat si no és d'accés lliure, i podem obtenir tota la informació d'aquells que vulguin accedir en aquella xerrada o en aquell congrés. A més, què més podem fer? Doncs podem tenir la possibilitat de llogar un plató, de crear realitat augmentada per fer unes presentacions molt més atractives, de gamificar i no tenim límit d'assistents. I, finalment, el que també és important per tots els congressos és que en els congressos hi ha empreses que col·laboren, empreses que habitualment tenien un estand a la zona d'exposició o tenien una certa visibilitat en l'activitat presencial. A l'activitat online la podem tenir? Doncs també podem tenir aquesta presencialitat dels col·laboradors, bé amb el logo, bé amb un vídeo promocional, bé inclús amb entrevistes d'un a un amb els assistents que es poden enllaçar i també amb un stand 2D. Es poden fer patrocini de ponències i aquests vídeos que dèiem poden posar-se, per exemple, entre les pauses que teníem. I tot això és mesurable. Jo acabaré dient que realment es pot fer des d'una cosa molt senzilla fins a molt complexa i, per tant, el que és important és que ens expliqueu quina és la necessitat perquè podem presentar l'opció més adient amb aquesta necessitat que teniu i cotitzar-la també, evidentment. Moltes gràcies a tots per haver-nos deixat escoltar. Esperem que us hagi sigut d'utilitat i us esperem amb totes les preguntes que tingueu ara. Moltes gràcies, Maria. Endavant. Moltes gràcies, Rafel. Tal com el Rafel us ha dit i el que hem dit a l'inici de la sessió, hem rebut algunes preguntes vostres. Anem a més sobre el temps previst. Pensàvem que aquesta jornada havia de durar com a molt 45 minuts, en portem 42, vull dir que anem molt bé i podem donar resposta almenys a alguna d'aquestes preguntes. Mira, deixeu-me que, si de cas... D'entrada n'hi ha una, que us dic que no és una pregunta, és una petició directament, per tant, estem molt contents. Moltes gràcies. Us puc assegurar que tal i bon punt acabem amb aquesta sessió ens posarem a treballar i contactarem amb tu per veure com podem ajudar-te. A veure, anem, si de cas, a una primera pregunta i us dic a qui la dirigim. Segurament, mira, la dirigiré a les meves companyes Alexandra i Txell, una mica en Rafel, potser és una resposta a 3, i és com un pot saber què li convé més, si organitzar un congrés híbrid o un congrés online, si esperar-se a fer-lo presencial. Vosaltres què li diríeu quan algú no sap definir-se què millor triar? Àlex, comença. Sí, contesto jo, començo jo, si voleu. Bé, jo no... Ara mateix, evidentment, és una situació que estem esperant, una mica com hauran de ser la replicació de les diferents mesures per poder començar a trobar-nos. I llavors, jo el que crec que hauríem de fer primer de tot és parlar-ne. Parlar de quina és la idea de congrés o de trobada o d'esdeveniment que l'usuari o el client vol fer. I en la mesura que ens explica les característiques o com ell s'imagina aquest esdeveniment, donar diferents opcions segons aquestes necessitats. Perquè jo crec que segurament acabarem trobant-nos en algun moment determinat, potser més a llarg plaç que no pas a curt, però potser podem fer un híbrid perquè, a més, l'esdeveniment que ens explica pot créixer molt més del que són les capacitats pròpies dels nostres edificis i de les nostres seus. Vull dir que jo crec que el que haurem de fer és adaptar-nos, ser flexibles i intentar cobrir tota la necessitat que l'usuari i que el client s'imagini. No sé com ho veieu vosaltres, Rafel i Txell. Jo afegiria que si el congrés té pressupost, que això sempre és el que deia el David Owen, que coixegem una mica per aquí, sobretot a l'àmbit científic, si té pressupost i es pot adaptar a fer presencial i online, per tant híbrid, jo crec que és una bona solució. Ara se'ns està posant aquest tipus de plataformes que trobem molt útil, que ens permeten, el que deia el Rafel, que hi hagi ponents que potser en altres temps dèiem, ostres, aquest ponent no podrà viatjar o no podrà estar en aquest congrés perquè té el congrés la mateixa setmana, doncs ara cap problema, pot canviar fins i tot el mateix dia d'un congrés a l'altre. Per tant, creiem que el que deia l'Alexandra és parlar-ne, veure quines són les possibilitats
i sense deixar la presencialitat, perquè realment o sigui, ara jo estic parlant, però m'agradaria poder veure la cara de la gent que m'escolta i poder tenir aquest feedback que és tan nostre, no? Almenys de la nostra cultura. Sí, jo coincideixo amb vosaltres i, de fet, una de les raons més importants per seguir fent congressos presencials i per haver-los seguit fent durant fa anys és que, segons les estadístiques, un 74% de la gent creu que el principal motiu és la interacció personal, el poder compartir amb els altres companys els estudis, les investigacions de tu a tu. El que pot ser el coneixement el podem trobar online, el podem compartir online, però el poder xerrar i compartir no hi ha res com la presencialitat. Aleshores, jo crec que és parlar-ho, veure la mida del congrés, veure quan s'ha de celebrar. Això és el que ens implicarà també el poder orientar una mica cap a una cosa o altra. Em sembla, Rafael, que et donarem una mica bastanta més de feina, perquè la majoria de preguntes, com era d'esperar, que arriben, són relacionades sobretot amb tot aquest sistema. Mira, anem per una primera pregunta que pregunta com interactuen els assistents en la web app i quines són les possibilitats. Mira, els assistents amb la web app interactuen a nivell... Hem de tenir en compte també segons el volum d'assistents que tinguem, perquè normalment s'interactua direccionalment cap al ponent en funció com estem fent ara, amb preguntes tipus xat escrites, i aleshores hi ha un moderador que les filtra i les agrupa o les envia directament, tal com estàs fent tu, Maria. I, per altra banda, els ponents poden fer preguntes durant les seves presentacions i llançar-les en el públic, de manera que des de l'app poden votar sobre unes multiopcions i això immediatament queda en pantalla. És a dir, que hi ha una interacció, encara que no sigui de viva veu, sí que hi ha una interacció de què està opinant el públic sobre les preguntes que està fent el ponent. I, per altra banda, al final també es pot fer una votació sobre una enquesta sobre el que els hi ha semblat aquell ponent o el que els hi ha semblat una sessió en concreta o tot el congrés en definitiva. Molt bé. A veure, una altra. Aquesta, mira, jo no hi hagués pensat, però evidentment amb els congressos internacionals i transoceànics ens pot passar. Ens pregunta què es pot fer quan els ponents o interessats estan en zones horàries incompatibles? Sessions en diferit? O com treballeu aquest problema? Us hi heu trobat? Mira, hi ha diverses opcions. Hi ha l'opció de fer coincidir al màxim possible, que aquesta opció entre Àsia i Estats Units la trobaríem entre les 12 i les 5 de la tarda, que és tard per uns i d'hora pels altres, però que és el marge horari en el qual s'estan fent les coses més en comú. Després hi hauria la possibilitat de que les presentacions amb aquells ponents que formin part d'una sessió conjunta i que siguin de llocs diferents, les gravem i les llancem en un horari determinat. I el que sí que fem en aquest horari més o menys conjunt és el debat sobre aquella sessió, és una altra opció que tenim, i després hi ha algun congrés que està plantejant-se fer sessions que puguin tenir interès per una banda o altra del globus amb els horaris que més pertanyen. És a dir, per la part d'Àsia més a primera hora del matí nostra i a la part dels Estats Units més cap a migdia tarda. O sigui que ens adaptem a totes les possibilitats, però solucions n'hi ha. Molt bé. Seguim amb tot el tema, que suposo que és la part més desconeguda i, evidentment, la que aixeca més interès. Ens pregunten com es visualitzen els patrocinadors o els sponsors dins d'aquesta plataforma. És el que comentava. Dintre d'aquesta plataforma podem tenir un apartat de sponsors i aleshores aquí es pot fer de tot. Es pot posar els logotips i llavors això que serveixi d'enllaç per anar a parar a la pàgina web d'aquests sponsors, per exemple. Es pot fer que aquests sponsors, i segons el que paguin, puguin emplenar una part en la qual poden posar l'enllaç a la seva web o poden posar documentació
o poden posar també vídeos promocionals. I fins i tot, això que dèiem del one-to-one, es pot agendar entrevistes amb els assistents. Es pot inclús fer, si volem, un petit planell de la zona d'exposició amb els diferents estants que hi hauria en aquesta zona d'exposició, amb el seu logotip i accedir des d'aquest planell d'estants. Vull dir que es pot jugar força amb tot això. Es poden posar vídeos també a dintre de les pauses, que serien la pausa cafè que donem, doncs es llença el vídeo del promotor d'aquell esdeveniment o d'aquell tros horari, o sigui que es pot fer coses diferents. Molt bé. Ens pregunten, diu, tot això és molt atractiu, però en cap moment heu parlat de preus. Tenen raó. Us explico, aquí faig també una petita intervenció, si em permeteu, i després, si de cas, Rafael, et demanaré una mica de suport. D'entrada, hi ha diverses coses. Com sabeu, els serveis que nosaltres oferim des de congressos, des de l'oficina de congressos, això no té cap cost, d'acord? I això continua, òbviament, sent així. Pel que fa al cost que pot tenir organitzar una jornada, no tant com la d'avui, sinó d'un congrés en forma i com pertocaria, doncs dependrà més que mai dels pressupostos a mida. Sí que hi ha una part, òbviament, que és la que havíem treballat fins ara, que és el concepte secretaria tècnica, que és aquest registre de participants amb els certificats i tota aquesta interacció prèvia al congrés, que continuarem amb la mateixa idea en principi que havíem fet fins ara, és a dir, hi havia un fi per participant i aleshores tota la resta, que seria el que substituiria la presencialitat, aleshores sí que des de Reunions i Ciència ells el que farien és depenent, perquè dependrà molt si parlem d'una jornada d'un matí, parlem d'una jornada d'un dia i mig, de 3 dies, de 1.000 persones connectades arreu, d'una sessió plenària o si hi ha moltes paral·leles o traduccions. Per tant, jo crec que, Rafael, això sí que més que mai és molt un fet a mida, no? Entenc? Sí, evidentment s'ha de fer a mida perquè no té res a veure un webinar de 2 hores amb 2 ponents que muntar tot un congrés de 3 dies de durada amb sales paral·leles, amb pòsters, amb comunicacions orals i amb molts ponents alhora, no? Inclús això que deies tu, si hi ha d'haver-hi traducció simultània. Tota la part també de sponsors amb aquesta part que s'ha de muntar a part per ells. A mida que es va complicant, és com si tu agafes un cotxe i li vas posant extras, no? Vull dir que comences amb un preu base i a partir d'aquí vas tirant endavant. Perfecte. Aquesta és una pregunta que també segurament avui, Rafael, abusarem absolutament de tu, perquè ens pregunten amb quant de temps és necessari per organitzar o reorganitzar un congrés en format semipresencial o totalment virtual. Mira, no és que hi hagi un límit, tot depèn de la complexitat d'aquesta activitat que s'ha de fer, perquè realment llançar-ho a l'online no té masses problemes. El problema és organitzar totes aquestes sessions, si són moltes sessions paral·leles, molts pòsters, reorganitzar-ho per llançar-ho online. Però jo diria que ara estem per llançar coses a partir de setembre. O sigui que a partir de setembre es podria fer perfectament activitats. Tenim el que queda de juny, juliol i agost per muntar-ho tot. Perfecte. Mira, ens pregunten també, aquest sí que ens afecta a tots nosaltres una mica, diu, també voldria saber quan preveieu tenir el protocol de seguretat que fèieu referència a l'inici. I ens felicita per l'inici, moltes gràcies. A veure, jo us diria que, per desgràcia, el que em diria les autoritats competents encara no han establert quina és la normativa a nivell d'higiene i seguretat que haurem d'implantar. A dia d'avui el que estem fent és, la Universitat Autònoma de Barcelona sí que té tots uns protocols, el Jordi abans us ha parlat de tots els companys que tenim i dels tècnics que estan treballant actualment amb això. De moment estem treballant sota aquestes mesures, implementarem aquestes mesures com a seus de la UAB que som, tot i que ara actuem no com una activitat docent, sinó una activitat segurament més congressual. Començarem per adoptar i tindrem sempre com aquest gran paraigües totes les mesures que apliqui i la normativa que apliqui la UAB.
I després, un cop surtin publicades, estem esperant les notificacions que ens arribin de l'ICTE, que és l'Institut, no us ho sabré dir, però bueno, és un institut d'àmbit espanyol que ha fet la proposta de quines han de ser aquestes mesures i estem pendents que s'acceptin des del govern i des d'Europa. Aleshores, tan bon punt surtin, nosaltres les aplicarem. D'entrada, si hem fet una previsió a la majoria d'espais d'aquesta capacitat mantenint distàncies d'uns 2 metres aproximadament, però és cert que encara no està definit. Per tant, estem totes les seus molt a l'expectativa. No sé si alguns dels meus companys, o en Jordi, o en Ricard, o Vila, o la Mariu, voleu afegir alguna cosa més al que he dit, però bueno, crec que més o menys. En relació al que comentaves, no és ben bé afegir res de nou, sinó puntualitzar això que dius. En l'àmbit congressual és cert que en el nostre estat encara està pendent de definir aquelles mesures úniques i oficials. Què hem fet nosaltres? Evidentment, hem estat treballant tot aquest període que estem teletreballant precisament en projectar propostes i mesures, com tu dius, sota el paraigües de la universitat i després intentant adaptar moltes que ja anem veient que s'estan instaurant. De totes maneres, era el que deies, es tracta d'un escenari molt canviant i, de fet, ens trobem cada dia, estem treballant molt, dediquem una parcel·la molt important a aquest tema i es tracta d'això, d'anar observant perquè suposo que la situació serà canviant i ara més que mai durant aquest final mes de juny i començaments de juliol. Per tant, jo ja us havia comentat algunes de les que hem pensat i que ja s'entenen que són de sentit comú i que estan tot al voltant nostre i aquestes ja les tenim. I després estarem pendents de rebre aquestes específiques. El que sí farem, i això us ho garanteixo des de l'Oficina de Congressos i Esdeveniments, és un cop surti aquesta normativa i cada un dels nostres, el que en diem operadors OB Campus, aquestes seus OB Campus, les implementin, el que sí us ho farem és saber, publicarem aquestes mesures, aquests protocols, de tal manera que estiguin a l'abast de tothom. Queda un parell de preguntes, sobretot, i diré, si de cas, encara que sigui només el nom de la persona que ens l'ha enviat, que és la Lídia, com que ens ha fet un parell, una era una petició i l'altra una pregunta molt concreta d'un tema segurament molt més circunscrit al que a ella li interessa per un acte concret. El que farem és, si et sembla bé, Lídia, ens posarem en contacte amb tu, d'acord, per parlar d'una cosa i de l'altra i així, a més, ens podrem parlar i serà una mica tindrà una miqueta més de caliu. Estem a 2 minuts d'acabar, és a dir, no volíem que durés més d'una hora. Per tant, crec que, no sé si ha quedat alguna pregunta, em sembla que sí, però en principi era una mica de recull de tot el que ens havíeu enviat. Esperem que aquesta jornada l'hagueu trobat interessant, que haguem donat resposta als vostres dubtes. Recordeu que per qualsevol pregunta que tingueu, qualsevol idea, qualsevol proposta que vulgueu fer-nos, podeu contactar amb nosaltres a través del correu electrònic, que és congressos.uabcampus@uab.cat o a través de les nostres xarxes socials d'Instagram o Twitter, perquè nosaltres ens quedem a UAB Campus. Moltes gràcies.